Que un jugador de l'actual Salou com Gerard Santiago ja hi fos a Primera Catalana, dues divisions per sota de la Lliga EVA, diu molt del prestigi de l'entitat. I que l'únic estranger, CJ Barnsdale, acumuli anys de l'etapa a Copa Catalunya, trenca els esquemes habituals de l'esport. En definitiva, costaria trobar jugadors disponibles al mercat que no veiessin amb bons ulls incorporar-se a la disciplina de Jesús Muñiz. Classificar-se per la fase d'ascens a la Lep Plata i actualitzar de manera coherent el bloc curs rere curs ha provocat que el Salou sigui cada cop més respectat al territori basquetbolístic català. I això, en cas d'haver de fitxar algun efectiu puntual, pot facilitar la feina a despatxos. Quan nos llega a Liga EVA, pues estamos con, bueno, pues recién ascendidos, bueno, puede, algún jugador puede tomar la duda de venir o no, pero yo creo que ahora, si lo has dicho bien, ¿no?, tenemos cierto respeto, se nos conoce más, y yo creo que el hecho de que un jugador, Salou, pueda estar interesado en algún jugador, o algún jugador pueda estar interesado en venir aquí, es más fácil cuando haces buenas temporadas o cuando estás luchando por primeros puestos, ¿no? Yo creo que es un buen espejo y es un buen sitio para bueno, pues algún jugador quiere promocionar. Sigui més o menys difícil tancar noves cares per la campanya 2022-2023, ni l'entrenador ni el president volen provocar una trencadissa al vestidor, ja que l'actual és ben útil per continuar sent regulars. Ara bé, els petits moviments són sempre inevitables, però qui vaticina alguna mena de revolució s'equivocarà. Sí, jo crec que la plantilla està molt contenta, la plantilla ha gaudit molt a Gandia, estan molt conjuntats i jo crec que els canvis han de ser mínims de cara a la temporada que ve. Encara no s'ha enllestit cap renovació oficialment perquè tampoc hi ha pressa després d'un llarg curs que va cloure fa un parell de setmanes amb la fase per pujar de Gandia.